efectivament, aquestes eleccions municipals marquen un punt d'inflexió i marquen un punt d'inflexió precisament perquè cal sortir de l'exocac on s'ha situat el procés independentista, el procés sobiranista a partir de les eleccions del 21 de desembre, les eleccions del 155. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres, la CUP, teixirem una estratègia municipi a municipi per sortir d'aquesta situació, però cal que Barcelona també assumeixi la capitalitat en aquesta qüestió. Des d'aquest punt de vista, nosaltres creiem, apostem fermament perquè cal recuperar l'esperit de l'1 d'octubre i amb aquesta intenció hem presentat una proposta a les diferents forces sobiranistes, a Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, també a Barcelona en Comú, en què plantegem trobar-nos a partir del 26 de maig i, per tant, parlar, fer balanç i acordar conjuntament com teixim aquesta estratègia conjunta que ens permeti recuperar aquest esperit de l'1 d'octubre. Creiem fermament que tant Junts per Catalunya com Esquerra Republicana, més enllà de les batalles partidistes, heu de ser en aquesta taula i també, en tant que sabem que els comuns no sou una força independentista, però en tot cas sí que entenem que esteu fermament compromesos amb la democràcia, també entenem que heu de ser en aquesta taula. I per tant, aprofito que sóc l'última i que ara s'obre aquest torn de debat, m'agradaria preguntar si estan disposats a ser en aquesta taula i si estan disposats a treballar conjuntament per recuperar aquest esperit de l'1 d'octubre. Fantàstic, sembla. No sé si li vol dir alguna cosa a Maragall, però molt breument. No, simplement volia situar que una de les qüestions que nosaltres vam posar sobre la taula en aquesta carta era la qüestió de la desobediència. Creiem que és una qüestió, en tot cas, central i també la qüestió de les polítiques socials. Vostè ens demanava un xec en blanc per fer-lo alcalde. No, nosaltres posem sobre la taula que efectivament cal governar aquesta ciutat i que cal revertir el govern. Anem a les seves decisions, a que hi hagi diàleg, a que hi hagi negociació i que hi hagi, per fi, un final a la repressió. Sí, quan diem que ens hi juguem molt, ho diem també perquè el que ens hi juguem no és només qui governarà aquesta ciutat, sinó, o qui tindrà, qui guanyarà aquestes eleccions, sinó que el que ens hi juguem és quin serà el model que reproduirem. Reproduirem el vell model, el model de Barcelona que ens ha fet arribar a la situació d'emergència que tenim actualment i, per tant, el model de la marca Barcelona del PSC, o farem realment polítiques transformadores i avançarem cap a noves polítiques que ens permetin revertir aquest model, que ens permetin revertir aquesta marca Barcelona i que, per tant, ens permetin fer polítiques reals que donin una solució real als problemes de les classes populars d'aquesta ciutat, que passen justament perquè deixem de ser expulsades d'aquesta ciutat de forma constant. Dit això, sí, els valors democràtics també tenen molt a veure i, per tant, pensar que les polítiques socials són una cosa totalment separada dels valors democràtics quan hi ha una clara vulneració dels drets civils i democràtics en aquesta ciutat i en aquest país, sembla que és una cosa que no té massa sentit tampoc. Per tant, sí, realment, la repressió desacomplexada de l'estat espanyol i que hagin tingut molt poca vergonya a l'hora de mostrar la naturalesa real de l'estat espanyol, què és en si l'estat espanyol, efectivament, el que fa és que no hagi esdevingut una qüestió d'independència, sinó que ara mateix es tracta d'una qüestió de democràcia. Des d'aquest punt de vista, nosaltres sí que entenem que cal deixar molt clar que cap govern municipal s'alinearà amb el PSC, s'alinearà amb el bloc del 155, s'alinearà, per tant, amb l'exili, amb la repressió, amb la presó, i això ho volem posar sobre la taula perquè ens temem i ens fa por que els pactes, els possibles pactes a nivell estatal, després de les eleccions del 28 d'abril, acabin condicionant què és el que passa a nivell de Barcelona. I, per tant, sobretot, posar sobre la taula que en cap cas les eleccions municipals de Barcelona poden ser una moneda de canvi per pactes a nivell estatal. Dit això, els problemes quotidians de la gent, efectivament, els problemes quotidians de la gent també són la repressió, també són els milers de famílies que veuen com les seves com persones estimades estan sent amenaçades de repressió. També és un estat en què te'n pots anar a la presó per fer un tuit o per fer una cançó com ja està passant avui dia. I per tant, des d'aquest punt de vista, separar els problemes reals de la gent de la repressió, creiem que és una cosa que no té en absolut cap tipus de sentit. Els últims sons de paraula d'aquest... Sí, jo començo recuperant el debat que vam tenir ahir perquè era específicament sobre habitatges, organitzat per col·lectius en defensa del dret a l'habitatge. Dos de les forces polítiques aquí presents van decidir no ser-hi, però en tot cas la resta hi vam ser i crec que va ser un debat prou interessant. Sobretot per una qüestió, quan va començar aquesta campanya hi havia un consens absolut en posar sobre la taula que l'habitatge era un dels problemes centrals en aquesta ciutat, clarament la situació d'emergència habitacional, però i nosaltres a partir d'aquí vam posar una sèrie de mesures sobre la taula, una sèrie de mesures contundents i que qüestionaven, per tant, l'interès del lucre privat. Des d'aquest punt de vista, ahir la mateixa relatora de la ONU posava sobre la taula una sèrie de mesures, com eren precisament una de les mesures que nosaltres també hem posat sobre la taula, que era l'expropiació de pisos buits en mans de fons voltors. I explicava també que era una possibilitat clara dins del marc de la legislació vigent.
les diferents forces que hi havia ahir al debat, tot i una certa ambigüitat en la resposta a la pregunta que se'ns va fer, van contemplar clarament l'opció de les expropiacions de pisos buits. Pisos buits que recordem que ja estan pagats a través del rescat bancari i que, per tant, ja els hem pagat la gent amb els nostres diners. Per tant, des d'aquest punt de vista, a mi m'agradaria plantejar, sobretot a les forces d'esquerres, tenint en compte la situació d'emergència, tenint en compte que calen mesures contundents i que calen mesures que qüestionin els privilegis d'aquests grans tenidors, ens agradaria saber si ens hem posat d'acord en una de les primeres mesures que podríem aprovar una vegada tinguem el consistori municipal, que és aquesta expropiació de pisos buits en mans de grans tenidors. Sí, jo voldria celebrar dues qüestions que demostren el que venim tota la campanya dient, que és que quan la CUP hi és passen coses. Vam posar sobre la taula la mesura de les expropiacions, en cap moment es va posar sobre la taula per part d'altres forces polítiques. Ara hem vist com aquesta mesura està sobre la taula i ho celebrem. L'altra cosa en la que nosaltres portem insistint tota aquesta campanya, i és la primera vegada que passa, quan parlem del bloc d'habitatge i posem la qüestió del turisme. La qüestió del turisme és central per parlar d'habitatge, perquè és una de les causes fonamentals de la gentrificació. Sí, però és que això no havia passat fins ara. I jo he insistit tota aquesta campanya en que calia tractar les dues coses juntament. I realment es demostra que la CUP tenim aquesta capacitat d'arrossegar cap a l'esquerra les polítiques i els plantejaments que es fan. Una plaça turística per cada 4 habitatges a la ciutat de Barcelona. Són unes dades gravíssimes i no ens permeten abordar la qüestió només a través del tancament de pisos il·legals, sinó que cal abordar una qüestió de model i cal, per tant, apostar pel decreixement turístic. En relació a la regulació i aquest decret llei, nosaltres lamentem, i ho hem vist en profunda tristesa, ho vaig dir ahir també, però hem vist en profunda tristesa que s'hagi preferit no parlar amb formacions polítiques com la CUP, però sobretot amb col·lectius d'habitatge i amb les assemblees organitzades. En canvi, sí que s'ha tingut temps de parlar amb els administradors de finques, el qual ens fa tenir una mica de por respecte a quin serà el contingut, o sigui, respecte a quina serà l'aplicació i el fonament d'aquest decret. Senyora Saliente, acabant, sisplau. Ja està. Sí, nosaltres ja ho hem dit diverses vegades en aquesta campanya, creiem que cal fer un abordatge bastant més complex de la qüestió de seguretat i que no passi, per tant, únicament per centrar la qüestió de la perspectiva policial. A mi m'agradaria situar una cosa que podria haver anat perfectament en el bloc d'habitatge abans, però que també té molt a veure amb la seguretat, que és la qüestió dels narcopisos, ara que també es parlava de la qüestió de la droga. I justament plantejar com les màfies de la droga i les màfies immobiliàries són dues màfies que es retroalimenten entre elles. Que si hi ha narcopisos a Barcelona és perquè hi ha pisos buits i que justament el tema de les drogues és una de les millors estratègies de moving immobiliari per part d'aquestes màfies immobiliàries. Per tant, des d'aquest punt de vista, la millor estratègia per màfies immobiliàries, que a més s'han dedicat sistemàticament a degradar alguns barris concretament d'aquesta ciutat per tal de poder-hi fer especulació immobiliària. Des d'aquest punt de vista, situar que la millor manera que no hi hagi narcopisos és que no hi hagi, per tant, pisos buits, i també que la millor estratègia de lluita contra els narcopisos és justament lluitar contra les màfies immobiliàries. En relació a això, a nosaltres també ens preocupa la qüestió de la seguretat, òbviament, el que passa és que creiem que aquests abordatges simplistes de la qüestió de seguretat no són útils i no són efectius. Barcelona és insegura? Sí, perquè Barcelona és invivible, perquè hi ha molta desigualtat a la ciutat de Barcelona. I per tant, fer allò que s'ha fet els últims 40 anys, que és aquesta perspectiva únicament de més policia, més policia, més policia, no soluciona la qüestió, que és la que ens ha portat fins on estem ara. I el perill més gran de tots, perquè les receptes de la dreta ja ens les sabem, però el perill més gran de tots és que això també està arrossegant certes propostes de l'esquerra cap a aquelles propostes més tradicionals de la dreta. I què passa? Que acabem aquí centrant el debat amb les propostes del senyor Valls o amb les propostes de l'exmilitant de Fuerza Nueva, Josep Bou. I per tant, des d'aquí, molt de cuidado amb el tema de la seguretat, plantegem-ho, per tant, des d'una perspectiva àmplia i plantegem la qüestió de com abordar les desigualtats en aquesta ciutat i després parlem de policia. Sí, jo crec... Turismo. No hay nada si no hay orden. Sí, dues qüestions, senyor Collboni, que ens posa uns exemples de referents que la veritat és que fan més aviat por. Grande Marlaska, ministre d'Interior, condemnat pel Tribunal d'Estrasburg per encobrir casos de tortura i violació, número 1. Albert Valle, tercer en la seva llista, responsable dels Mossos d'Esquadra, quan es va decidir no apartar del cos els agents que havien assassinat Juan Andrés Benítez. La veritat és que fa una mica de por aquestes receptes i aquests referents que ens posen qüestions de seguretat. Respecte al model de seguretat,
Nosaltres insistim, evidentment hi ha una preocupació per la seguretat, no és una qüestió que diguem nosaltres ni és una dèria que tinguem nosaltres. L'altre dia el periodista i filòsof Josep Ramoneda feia un article en què explicava precisament que no tenia cap sentit abordar la seguretat des d'una perspectiva únicament policial perquè no són perspectives efectives i cal abordar precisament la situació de desigualtat en aquesta ciutat. I per tant, parlem de serveis públics, parlem de treballadores socials, parlem d'educadores socials, perquè justament també són aquestes persones les que s'han deixat de la pell a peu de carrer per combatre aquestes situacions de conflicte i per combatre aquestes situacions de desigualtat. Per tant, parlem de quins serveis públics tenim a la ciutat de Barcelona, perquè una gran part dels serveis públics de la ciutat de Barcelona estan externalitzats i, per tant, perquè les condicions de les treballadores són més dolentes que si fossin treballadores directament de l'Ajuntament, i comencem a replantejar la seguretat des d'una altra perspectiva. Tenim una policia realment formada i realment capacitada per abordar les problemàtiques socials de la ciutat de Barcelona? Ens ho comentàvem l'altre dia, el propi comissionat de seguretat ha mostrat les resistències que tenen els agents de la Guàrdia Urbana per rebre formació, perquè hi ha una resistència, perquè porten 40 anys sense cap tipus de control polític. Per tant, qualitativament, tenim la policia que necessitem? Tenim la policia formada que necessitem? O comencem a iniciar plans de formació que permetin tenir una policia realment de proximitat, que permetin l'aplicació de la policia de barris? Fem aquest debat i, per tant, també comencem a deixar de banda aquestes receptes securitàries de la dreta que no han funcionat mai, no li van funcionar tampoc al senyor Valls a França, i comencem a replantejar la seguretat realment des d'una perspectiva d'esquerres? Les últimes dues intervencions sobre aquesta qüestió, senyor Collboni. Sí, de fet, respecte a les últimes dades que venen de l'últim estudi de la OMS, no estem parlant de 350 morts, sinó de 1.250 morts prematures l'any, i per tant, si ja la situació era d'emergència amb les dades prèvies, estem parlant d'una situació d'absoluta emergència. I per tant, cal dur a terme mesures radicals en aquest sentit i mesures contundents per fer front a l'emergència climàtica i a l'emergència contaminant que estem vivint. I això passa perquè cal qüestionar algun dels interessos, com són els interessos de la indústria automobilística, per exemple, o com són també els interessos del sector turístic. Per situar algunes de les qüestions, parlàvem l'altre dia del port, els vaig preguntar directament si estaven d'acord amb la construcció d'aquestes dues noves terminals del port de Barcelona, els dos em van dir que sí, situar simplement que la contaminació atmosfèrica del port de Barcelona és 20 vegades superior a la de qualsevol carrer de Barcelona, tenint en compte que ja la de qualsevol carrer de Barcelona és molt superior al límit que estableix les normatives. I per tant, calen mesures contundents en aquest sentit. Nosaltres defensem que no s'han de construir aquestes dues noves terminals al port de Barcelona per una qüestió d'emergència climàtica, per una banda, i per una qüestió de turisme, que no entraré més enllà perquè crec que en podem parlar després, i després tota mesura que es faci. Evidentment, hem parlat molt de la reducció del transport privat, crec que hi ha un consens com a mínim de paraula respecte a que cal reduir el transport privat, el que passa és que també ens sembla que això no acaba de ser del tot coherent amb signar un acord per l'ampliació de la Ronda Litoral entre el govern de Barcelona i el govern de la Generalitat, l'ampliació de la C-16 i de la C-58, ni tampoc per altra banda, i també situant les responsabilitats de l'Estat en tot això, la manca d'inversió en estructures ferroviàries. Són gairebé les 12 de la nit, els demano intervencions una mica més breus, una mica més àgils sobre aquesta qüestió. Acabo amb 10 segons, simplement, podem acabar de parlar després, però cal potenciar el transport públic, cap desincentiu del transport privat tindrà sentit si no és a través de potenciar el transport públic, i des d'aquí també una salutació a les treballadores del metro, que aquests dies han fet una sèrie de vagues perquè efectivament l'amiant mata i en la defensa, per tant, dels seus drets laborals i la seva salut. Vale, començo per una qüestió que es refereix tant a l'abordatge de desigualtat com també a qüestions de condicions laborals i qüestions sobretot relacionades amb la precarietat de treball femenina, i aquí situar per tant que per abordar la situació de desigualtat a la ciutat de Barcelona calen uns serveis que siguin potents, uns serveis públics que siguin potents i que estiguin gestionats directament per l'Ajuntament de Barcelona i, per tant, no en empreses externalitzades. Això, per concretar-ho, perquè crec que és bastant il·lustratiu, vol dir que senyors com Florentino Pérez no estiguin traient benefici de la gestió dels serveis públics a la ciutat de Barcelona. Avui dia, la situació a l'Ajuntament de Barcelona té 30.000 treballadores, de les quals 15.000 estan treballant per empreses externalitzades, una situació que ens preocupa i, per tant, defensem des d'aquest punt de vista que cal internalitzar sobretot les treballadores
persones que treballen per serveis bàsics, tenint en compte, per exemple, qüestions molt relacionades amb temes de gènere, com són els serveis d'atenció domiciliària o com són els serveis de teleassistència. Per què? Perquè la majoria de les que hi treballen són dones i estan treballant en condicions de precarietat molt altes i també per fer front a les situacions de pobresa, que afecta especialment a les dones, i també per fer front a les qüestions relacionades amb l'envelliment, que també sabem que afecta especialment a les dones. A partir d'aquests moments haurà de donar torn de paraula en funció de l'equilibri dels seus cronòmetres. Senyora Saliente, sisplau. Sí, aquí el problema és que tenim una economia basada únicament en el sector turístic, el que anomenem monocultiu turístic, i per tant aquest és un sector que genera molt males condicions laborals, que genera contractes totalment inestables, que genera uns salaris molt baixos i que genera una gran quantitat d'hores extres no remunerades. I per tant, el problema és que quan hem generat un model de ciutat basat únicament en l'especulació turística, el que ens trobem és que en si mateix el model genera desigualtat perquè les condicions en el sector terciari, concretament en el sector turístic, són molt dolentes. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres, ho hem dit en reiterades ocasions, ahir també va sortir el tema del turisme al debat sobre habitatge i algú va començar també a parlar sobre el tema del decreixement turístic. Ara bé, som l'única força que fins ara hem apostat clarament per la idea del decreixement turístic, per dir que aquests 30 milions de visitants l'any a Barcelona són insostenibles. I són insostenibles per una qüestió de convivència a l'espai públic, per què utilitzem l'espai públic, i són insostenibles per la gentrificació que generen aquesta ciutat. És cert, s'ha aprovat un pla de regulació de l'allotjament turístic, però també és cert que en plena vigència d'aquest pla de regulació hi ha hagut un increment de 10.000 places turístiques a la ciutat de Barcelona, de manera que alguna cosa no està funcionant bé en aquest pla de regulació. I per tant, el que estem parlant aquí és que es tracta d'un canvi de model i que cal avançar cap a un model diferent. La pregunta és, reproduirem aquell model d'aquella Barcelona generada pel PSC en què realment hem anat venent la ciutat a l'interès privat? L'exemple perfecte és que qui pren les decisions sobre un àmbit tan important com és el turisme a la ciutat de Barcelona és una entitat presidida pel senyor Joan Gaspar. Què té a veure els interessos del senyor Joan Gaspar amb els dels veïns i les veïnes de Barcelona? Per tant, avancem cap a un canvi de model, avancem cap a un model diferent, no reproduint l'ADN del PSC. És cert que és difícil, perquè si mirem els noms de la majoria de llistes que es presenten en aquestes municipals, ens trobem a Junts per Catalunya, el senyor Mascarell, el PSC, i és el PSC, Esquerra, el senyor Maragall, a Ciutadans, el senyor Corbacho, i a Barcelona en Comú, el senyor Martí. Per tant, veiem com aquest ADN del PSC impregna, a partir d'aquí haurem de veure cap a on volen acostar-se les forces polítiques cap a reproduir el mateix model que hem seguit sempre i que ens ha portat fins on som ara, o cap a polítiques transformadores, i aquí ens trobaran a nosaltres. Bé, doncs això, que volem canviar-ho tot, que volem capgirar la manera com s'han fet les coses en aquesta ciutat per convertir-la no en el millor aparador del món, sinó en la millor ciutat del món per les veïnes que hi vivim i també per aquelles persones que necessiten refugi. I això implica, per tant, qüestionar els privilegis dels grans propietaris per garantir el dret a l'habitatge, implica promoure el decreixement turístic i el decreixement de la contaminació atmosfèrica i també fer que els beneficis reverteixin en totes i no es quedin en mans d'uns quants. Només d'aquesta manera farem la Barcelona de la gent i els barris. L'1 d'octubre és el camí, ens demostra que sense la força de la gent i sense el compromís no podem avançar en les polítiques necessàries, en les mesures necessàries, i són necessàries per una qüestió de justícia social. Per tant, necessitem forces que sàpiguen dir que no, que sàpiguen plantar-se quan sigui necessari i que també sàpiguen arribar a acords quan sigui necessari. I per tant, en aquest punt, la CUP és clau. Per una Barcelona d'esquerres, per una Barcelona ecologista, feminista, nacionalment compromesa, per una Barcelona valenta, el 26 de maig, vota CUP.